La Diada de Sant Jordi ha tornat a omplir de cultura als carrers de la ciutat acompanyada pel bon temps. Molts pretencs i pretenques han sortit a gaudir d'aquesta tradicional festa on les roses i els llibres són els protagonistes. Com cada any, la plaça de la Vila ha estat l'epicentre de la Diada, amb diverses paradetes de botigues i entitats i la tradicional ballada de sardanes. Entre els llibres més venuts trobem Pàtria, de Fernando Aramburu, i El laberinto de los espíritus, de Carlos Ruiz Zafón. El llibre que més està sortint és el de Pàtria, el de la novel·la que va sobre el País Basc, tota la problemàtica de la ETA, aquest el que més. I després, el que m'ha sorprès molt és que el llibre del Ruiz Zafón, El laberinto de los espíritus, i el de Ildefonso Falcones, el de Los herederos de la tierra o els hereus de la terra, que ja venien de mesos anteriors, continuen sent els més venuts. De les novetats locals, els títols que han tingut més èxit han estat El Prat de Llobregat desaparegut, de Joan Montblanc, i Pagesos i pageses del Prat, de Núria Abelló. Com a llibre local, sens dubte, ha sigut el del Prat desaparegut, el del Joan Montblanc. Ha tingut molt d'èxit perquè la gent es veu reflectida dintre la seva infantesa i els ha agradat moltíssim. Ens han acompanyat una sèrie d'autors locals que han signat els seus llibres, Pagesos i pageses del Prat, que l'hem esgotat, farem reedició segurament. Després el de l'antiga rectoria, del Josep Ferret, ha tingut molt d'èxit també. El del Centre Artesà, com que hi ha la polèmica, doncs ha anat molt bé, també del Ferret, i també s'ha tornat a vendre, i això que fa temps que es va editar. Hem reeditat el viatge musical, molta gent es va quedar sense i s'ha tornat a vendre. També tenim la Cristina Pino, que va presentar el seu llibre temps enrere, però que també està firmant avui aquí i està funcionant molt bé, literatura juvenil, La dansa de la vida, la Montserrat Baduell, aquest està molt bé, t'ensenya a veure la vida d'una altra manera i com tirar endavant, i el pintor de les estrelles verdes. Pel que fa a les roses, se n'han venut de tots colors i mides, amb preus que voltaven entre els 2 i 3 euros a la majoria de paradetes, fins als rams i els rosers més engalanats de les floristeries, que podien arribar als 10 euros. Siempre piden más la roja, la tradicional. Luego están los ramitos de mano, que van 3 rosas, pero con su dragón de San Jordi, sus espigas y todo. Y luego hacemos centrito de mesa, que tiene la misma cantidad, pero en centro. Y luego hemos vendido peluches grandes de dragones, con una rosa de San Jordi, pero tratada, de estas que no se estropean. Y hemos vendido figuras, pero claro, no te puedo enseñar ninguna porque es que se han vendido todas, porque la hemos traído por encargo. També moltes són les entitats que han aprofitat aquest dia per vendre roses, llibres i merchandising per donar-se a conèixer i obtenir un ingrés extra per les seves activitats. També és una manera de fer-nos veure la cultura popular, que som una colla que portem un anyet i que també necessitem tenir alguns diners per comprar bastons, el vestuari, per poder convidar altres colles a diades. Fa bastant gent que tenim la paradeta de Sant Jordi. Vam començar com molta gent molt tímidament. Sempre vam buscar un sentit d'una parada que fos una mica lògica i diferent a los demés. I vam apostar sempre pel llibre de segona mà. I nosaltres, és una manera d'anar con el dia a dia i participar també en la Diada de Sant Jordi activament aquí al Prat de Llobregat. Una diada molt especial per tothom a qui li agrada festejar Sant Jordi i que ha omplert de gent al casc antic. És una ocasió molt bonica per fer un detall tant del llibre o una rosa o com per gaudir del que és l'ambient. Sí, m'agrada moltíssim perquè veus moltíssima gent, inclús no només del Prat sinó també de fora, que ve aquí perquè hi ha molt bon ambient. I amb la canalla també hem compartit el dia i és un bon dia per estar amb la família. I amb el sol que ha sortit, fantàstic. Hem regalat un llibre al nostre pare, que està allà, amb el cotxet, i per venir aquí i donar una volteta. I ens agrada molt l'ambient que hi ha moltíssima gent, ens agrada molt sentir les sardanes, per exemple, de la plaça, i fa molt de goig. La jornada també ha coincidit amb la festa del barri de Sant Jordi Ribera Baixa, on s'han realitzat activitats amb inflables pels més menuts i actuacions castelleres, entre d'altres.